Los Tòtils, amb Oriol Mogas i Lola Monés. Cada divendres de 3 a 4 al Prat Ràdio. Lo nostre era tan sexy i sensible, aquella veu tan brutal i indescriptible. No sé, xori, crec que m'he posat trista. No sé, xori, per tu sóc invisible. Fa temps que sóc el shadow, sóc immadura, deixo el meu amor de lado. Bona tarda, Oriol. Bon dia, Lola. Com estàs, com estàs? Aquest canvi que m'has fet aquí de bona tarda, bon dia. He dit bon dia? Sí, no, has dit bona tarda. He dit bona tarda? Oh, m'he equivocat. Avui m'ha sortit així. Saps per què t'has equivocat? Per què? Perquè avui és l'especial Leo Messi, és Oh! l'especial de programes. Ole! Bravo. Sí, o sigui, és perquè ja portem 10 programes. Ho diem a cada programa. És perquè portem 6, 7, 8, 9, 10, però 10 ja són 10. Ja hem passat d'una xifra a dues. Clar, ara el 0-0 tal, ja no, només tenim un 0 sol. Exacte. Ai, pobret. Estarà trist. Estarà sol. Estarà sol. Bueno, avui venim molt contents i molt fredolics. Perquè Sí. ha començat el fred. Fa molt de fred. Fa molt de fred. De fet, és el primer dia que sempre ens agafem aigua, que no és aigua freda. I és el primer dia jo que no poso l'aire. Jo igual. Bueno, i a part de fredolics, què estem, Oriol? Avui estem emocionats perquè tenim una sorpresa. Sí, d'última hora, no ho hem avisat enlloc, però és que estem supercontents perquè avui ve el Nil Virgili, d'entrevistat. Bravo. O sigui, fa molta il·lusió, fa moltíssima il·lusió. Bueno, ja entrarem en el Nil Virgili d'aquí una estoneta, Sí. però com avui el programa es presenta molt fort i molt carregat de coses, jo crec que ja és el moment d'entrar a la nostra secció inicial, és a dir, Salseo setmanal. I comencem Salseo setmanal, però no ho van deixar la setmana passada i no pot ser d'una altra manera que parlant de València i de la situació que estan vivint, desafortunada situació. Aquesta setmana, per sort, no hi ha hagut més inundacions, però hi ha hagut la manifestació en contra una mica del govern del País Valencià, en contra de la Generalitat. La gent està enfadada, òbviament, amb els polítics que no van gestionar bé la situació, amb el Partit Popular de Mazón, que no va gestionar bé la situació, i van sortir a una manifestació de més de 100.000 persones a València doncs, a demanar la dimissió d'aquest govern que se li va quedar gran. És que, què no hem dit? Ja, Què no hem dit ja? ja. Simplement, pues, també es va fer vaga aquí a Catalunya. Sí, No sé el si dimarts... Bueno, no sé si a tots els països catalans, perquè la va convocar la CPC, que és el Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans, però el dimarts passat es va el dimarts fer... hi havia vaga i mani. Sí, efectivament. Bueno, passant de València al Prat, què passa aquesta setmana? Oriol? Hem de tocar sempre el tema de la fotografia en el programa I del Prat. i del Prat i del Delta, doncs encara millor. I és que aquest dissabte descobrirem quines són les fotografies guanyadores del concurs de fotografia del Delta, que organitza l'Associació Fotogràfica del Prat. I qui s'ha presentat? I jo m'he presentat, doncs perquè Quantes fotos has presentat? el màxim que es pot, que són 5, Val. i si no presentaria 10, segurament. Ja. Bueno, pues ja en el proper programa us direm com ha anat la cosa. Sí, l'acte es fa aquest dissabte a les 11 als Jardins de la Pau. Diria que és públic i pot anar tothom. I bueno, es mira una mica totes les fotos que s'han presentat i es diu el guanyador. Si guanyo, pugem alguna cosa a les històries. Em sembla bé. En plan de... El nostre tòtil ha guanyat El tòtil bo. el tòtil. No. És que se'ns ha anomenat com a sobrenom el tòtil bo l'Oriol, la tòtil dolenta la Lola. Bueno, què anava a dir, Oriol? Quina paraula creus que repeteix més al nostre podcast? Pues Dita no per sé. mi Muixca o dita per tu Delta? Buah, jo crec que està molt empatat. Jo crec que està Jo crec bastant igualat. No, ni la una ni l'altra. La més repetida és Barça. Bueno, però tenim una secció dedicada al Barça, dic, com aïllat d'això.
Bueno, després, com també anant-nos d'una punta a l'altra i tornant a una altra punta completament diferent, l'altre dia, el que no surti d'aquí, la Juliana Canet va... No sé què estaven fent, eren los 40 Awards o alguna cosa així, no ho sé. Sí, eren els 40 Music Awards. Això. Doncs la Juliana Canet va entrevistar en un petit vídeo a la Dulceida i aquesta li va dir que la seva filla era preciosa, que s'havien sorprès tant ella com l'Alba de que sortís tan guapa. Hòstia. I li va dir que li ensenyaria, que li portaria a la Juliana Canet perquè la veiés, perquè de moment no l'estan ensenyant. Està bé. I que la Juliana Canet faci el veredicto de si és guapa o no. Que també vaig veure que la Laura Escanes i el Miqui Núñez presenten aquest any les campanades de Nadal. I ho va xivar... Un altre cop. Sí, i ho va xivar, o sigui, ho va fer córrer la Juliana Canet, que no sortia d'aquí. Llavors, hi ha també una part d'entrevista amb la Laura Escanes en la mateixa cosa, aquesta música, on li diu, tia, nosaltres guardant un secret i tu xerra que xerra, saps? Li agrada a la Juliana, Li encanta. També crec que ha filtrat trossos dels 3 himnes que encara, o sigui, com que es presentaran pel 125è, que s'han presentat els 3 finals, crec que també els ha colat, els ha filtrat o alguna cosa així. Li encanta. També et dic, si jo tingués aquesta informació, home, també ho faria. perquè genera el que genera. Clar, exacte, és que per això estan els bulos. Clar, I la exactament. informació com passada abans de temps, Si no saps? nosaltres, sí, què seríem de nosaltres sense els bulos, saps? Exacte. Fa molt que no et tires un bulo, eh? Ja, fa molt. També Serà no portem avui? exclusives mai. És que ja la cosa està calmant més, no? S'està calmant, ja tornaré. Al Nadal has de tirar una bomba, però que sigui una barbaritat, eh? O sigui, Vale, que sigui l'aniré pensant. totalment descabellada. En plan, que És que saps què passa? inclús et Que cridi l'atenció, saps? els bulos que faig, no els faig conscientment de que estic fent un bulo. Ja, Saps? Llavors és com que és molt difícil planificar això. ja, bueno, també, segur- també és veritat. Més cauran, o sigui, cauran més, no us preocupeu. Després també així comentar, perquè ens va fer gràcia, que estan fent Masterchef Celebrity i van anar els concursants d'OT. El de OT d'aquest any. Sí, exacte, o sigui, OT 2024 Sí, és? o 23. Ah, no, és 23. És 23? Sí, Ah, va doncs començar el 23. 23. Pues això, Estava ahí Paul Thin cuinant-se unes verduretes. a mi és que s'ha de dir que Masterchef Celebrity m'agrada, però perquè, o sigui, no és que m'agradi objectivament, però és entretingut. O sigui, jo miro els clips de YouTube i em semblen superentretinguts. Jo l'únic que he vist és que la Rivers va tenir un problema amb un tio Amb el Pelayo. que estava un poco emocionado, no? Anem a dir-ho així. Bueno, bàsicament, això, aquesta setmana tampoc ha passat massa més que tu i jo sapiguem, ni que ens sembli de remarcar, així de salseo. Segurament han passat més coses, Clar, però aquí per entrar als tòtils, pues, bueno, has de hi ha passar un un cert filtre, no? Exacte, o sigui, aquí no pot venir tothom. Primer filtre, que ens en recordem, que és Exacte. el més difícil de passar. Aquest és el més difícil. És el més difícil de passar, aquest filtre. I ja, si passes aquest, pues, ja entres una mica a la tòmbola, no? Sí. De entrem o no. Sí. Però bueno, Bueno, passem ja a la secció musical del programa Musical Lovers. i aquesta setmana tenim un reportatge que ens farà la Lola ara en directe sobre el... la Lola, sorpresa, no. La Lola va anar al concert benèfic que es va fer per València i ens farà una mica doncs, una review del concert, ens explicarà què tal va anar, si va veure alguna cosa interessant... Efectivament. Sí. Doncs aquest dimarts passat també es va fer a la sala Paral·lel 62, la que està davant d'Apolo, a Barcelona, un dels concerts de Som València, que hi ha molts arreu d'Espanya. Si us veu escoltar el capítol anterior ho sabreu. I vaig anar a veure amb 2 amigues meves el concert on actuaven La Muixca, Figaflaues, Detallets, els que mai sé com es diuen, Izkid, i un altre nom que no sé com és, la Julieta, Maria Jaume, estimada des d'aquí, Maria Hein, entre d'altres. I sí que és veritat que va començar mitja hora tard. Onda? Entenc que és difícil produir tot això, o sigui, com dir, vale, ja comencem amb tot perfecte, però clar, unes noies que portaven tot el dia, ja despertes, laborant, és a dir, estudiant, Laborant. pues clar, tanta estona dreta va costar. A més que és aquest moment on totes les llums estan obertes, estàs apilotonada amb molta gent, veus a tothom i no vols que ningú et vegi, però és que Perquè creues... estàs amb una mica la cara de mig dormit... No, i que, rotllo, miris on miris, et creues amb mirades de persones. Uf, això és molt Això és incòmode, superincòmode, val? Pues, terrible.
Però bueno, va estar molt xulo, cada grup / artista feia 3 cançons, que era guai perquè era com... No et donava temps a que se't fes etern, com al festival. I tot i que cada artista només podia fer com 3 cançons, Va haver una que va dir... la música va "Este es mi dir, concierto". me la pela. I com tenia col·laboracions amb molts dels artistes d'allà, doncs van aprofitar i van fer rotllo Diable, Tonteo, Temps, que guai veure Temps en directe, que és la cançó de la Muixca amb la Maria Hein. Xulíssima, xulíssima. També dir que la Muixca, que no portava el pentinat així refet que porta als seus concerts, a mi em sembla més guapa. Però bueno, o sigui, tots els li queden bé, però a mi m'agrada veure-la sense el repentinau aquell. Però es posa molta gomina, en plan... Sí, perquè es fa així com... té el cabell llarg I que i se estava l'estira rotllo cap enrere. normal? Sí, o sigui, normal, com jo. A veure, com jo, ja m'entens. Potser has de provar el pentinat gomina, tu, eh? No. L'has provat algun cop? No l'he provat. No el provaré per 2 motius. 1, no, bàsicament. I 2, tinc tanta quantitat de cabell que no se m'aguantaria. M'hauria de ficar tot el pot de gomina. Bueno, algun dia ho provarem. Vale, algun dia ho provarem i ja ho penjarem als tòtils. Estaria divertit. Bueno, també la nostra teoria és que si la Muixca va fer tantes cançons amb tants grups tan totxos i tants artistes tan xulíssimes, és la prova definitiva que és l'artista del moment. O sigui, si algú no ho sabia, ara ho sap. Sí, clar, toca Figaflaues. Vale. Tocaran Diable, a part de la Mariana està morena tal, tocaran Diable perquè és un dels seus millors temes. És amb la Muixca, i si està la Muixca... Exacte. A la Julieta, doncs... no t'estimo, no es diu? Sí, o sigui, tenen dos, Vaya liada i No t'estimo més. Sí, que estava sonant ara mateix. Doncs Vaya liada i No t'estimo, doncs, hòstia, si està Clar, allà, sí. també ho entenc. O sigui, fan una mica la conya de la Muixca va acaparar, però... No és acaparar, no és acaparar, artista però del dic, moment. O sigui, jo estava feliç de veure-la tota l'estona, saps? Ja, segurament la gent també. Exacte. I el que sí és veritat que l'escenari del Paral·lel és molt baixet comparat amb altres escenaris com fets per festivals i tal, i la gent era alta, la Muixca és baixeta, la meitat dels artistes que hi havia no eren tampoc altíssims, i jo que tampoc puc presumir de la meva alçada, doncs Veies el veia cap de la caps, Muixca exacte, només. o sigui, veia com de la barbeta cap amunt, saps? Però bueno, també dic que avui dijous, dia 14, està actuant o sigui, el que per vosaltres va ser ahir, la Poncela, Irene Poncela, d'aquí del Prat. Local. Artista localíssima. Actua a Club Mataró també pel Som València amb altres noms totxos com el Leiti o la Dala. O sigui, molt top. I dir que aquesta organització de Som València, entre tots els festivals i tals i concerts, han recaudat, a dia que ho hem mirat, 425.000 euros. Uau. És molt. Hòstia, o sigui, és molta pasta, eh? És molta pasta. Però bueno, per aquesta setmana poc més a dir de Musical Lovers. Jo s'ha de dir que aquesta setmana he tornat molt al perroflautisme. De música, escoltar música. Molt Zoo, molt Lágrimas de Sangre, La Raïz, Auxili, Smoking Souls... He estat molt en aquesta onda. Jo, quan tenia examen, he tornat a lo de sempre i m'he fotut Queen en vena. Ben fet. És el que es necessita després d'un examen. No, el i teu abans artista també. preferit. Sí. Abans també parlar-se una mica per estar allí un moment zen. Exacte. Però bueno, podríem fer això, de cada Musical Lovers explicar les nostres tendències musicals de la setmana. M'agrada. Apuntem. Apuntem. I bueno, ja passem de secció. Passem a... La que més ens agrada. Tot i dir que tampoc és que siguem aquí els més experts de futbol. No, realment... Si algú ens escoltés, parlem realment molt potxo. Ja, o sigui... plan, jo sé d'esports, crec, però de futbol no sé tant, jo diria. No, i que parlem... O sigui, com moltes coses són opinió personal, de vibes o coses així. Però bueno, no tothom ha de ser un professional. Exactament. El que no és una opinió és l'atracament a mà armada que ens van fer al masculí al partit contra la Reial Societat. Van anul·lar un gol legal de Lewandowski per suposada fora de joc. No, és que al fora de joc, si mires la imatge que van donar a la retransmissió, en català. L'Orsay, que van donar a la retransmissió de la Liga, és que li fiquen la línia de fora de joc al peu del defensor. Una de dos, o Lewandowski té peus de pallasso, o els del bar necessiten ulleres, binocles, una operació de vista, no sé. Increïble, eh? Bueno, el Barça va perdre 0-1 en un mal partit del Barça, que igualment
hauria d'haver empatat i rascar un punt. O sigui que per aquesta part, Poc més a dir. Sí, clar, Xispas otra vez. És que, bueno, Però no es pot fer més. És que troben un gol, què fas? És que tampoc pots fer massa. Ja. Per altra banda, podem estar contents i contentes perquè el Barça femení va guanyar a l'Atlètic de Madrid femení. Rival directe? Sí. 3-0. O sigui, I va guanyar Unes cracs. el seu partit de Champions 7-0 és veritat. i Clàudia Pina va decidir que es convertiria en Johan Cruyff. Va fotre un gol Espectacular. espectacular, com el logo de la Bundesliga. A lo Cruyff, un gol mític que té aixecant la cama, donant-li d'esperó. Bueno, un escàndol. I podrem gaudir del femení aquest cap de setmana perquè tenim el clàssic contra el Real Madrid, que bueno, encara que un clàssic jo crec que és més una paternitat, no? Una maternitat que un clàssic perquè... Com? Què vols dir? A què et refereixes? Perquè sempre els guanyem, però vamos, sobrats. Ja, Un o clàssic sigui, se suposa que és un partit igualat. clar, i que són com, per exemple, a nivell espanyol, són els dos totxos, el Madrid i el Barça en el masculí. Clar, què passa? Que en els equips espanyols, de l'estat espanyol, doncs la igualitat no és tan igual. O sigui, el Barça, Ja. ho hem dit molts cops, el Barça femení és molt superior als altres de l'estat espanyol. Bueno, sí. I justament el Madrid femení, el Real Madrid femení no és dels més top. Bueno, ara ja sí més. O sigui, estan millorant molt, però dic com els últims anys... Ja. Bueno, és que fa uns anys no tenien equip directament. Bueno, és que el van comprar, no? El van comprar, exactament. Què li farem? Però bueno, us actualitzarem en com ha quedat. Efectivament, el Barça la sempre, setmana això que ve. sempre. I ara passem a... Hem fet un especial. Ah, espera, jo abans de l'especial vull fer un shout-out a bàsquet. I, bueno, primer de tot la victòria del Barça a l'Eurolliga, partidazo, molt bé, quasi ens remuntant però bé. I vull fer un shout-out des d'aquí a Stephen Curry, perquè ja ho vaig dir ell fa uns programes, que els Warriors estan jugant molt bé, anem 9-2, Curry està en un moment de forma espectacular. L'altre dia, bueno, va ser un escàndol els tirs que ficava, i la Lola sé que m'està mirant amb cara de no entenc de res, així que acabo el meu shout-out i passem a la secció especial que hem preparat. Per és que he desconnectat perquè no sabia que estaves parlant tampoc. No passa res. No, però està molt bé que ho diguis. Sí, però el que anava a dir, que m'he colat abans que poguessis dir això, com és el 10è programa, hem decidit fer una minisecció especial que s'anomena Top 10 millors 10 de la història. Top 10 millors 10. Efectivament. Clarament has viatjat pel nostre criteri propi. Sí, totalment. És a dir, res desviaixat, 100% perfecte. I comencem amb el número 10, que són les 10 sonates per violí que va compondre Beethoven. Són 10, per tant és el 10è millor 10 de la història. Molt bé. Oriol? Sí, és que estava buscant sonates de Beethoven, però No la cal. veritat és que em sortien de piano i no. Amb el número 9 de millors 10 escriptors més importants del Renaixement. Com són Leonardo da Vinci, Miguel Ángel, Nicolás Maquiavelo, Martín Lutero, Francisco Petrarca, Miguel de Cervantes, William Shakespeare, Teresa de Ávila, Pierre de Rosa, no com es digui, i Balsare Castiglione, o com es digui també. Balsare Castiglione. Bueno, uns nous 10. Però la cosa va pujant, es va agafant, i el 8è millor 10 és Déu meu, la millor expressió. Molt bon 10, aquest. Aquest m'agrada molt, Déu meu. Molt, Déu meu senyor. És molt bon 10, És aquest, molt bon 10. Però quin és millor 10? Amb el número 7 de millors 10, Jesús. Va fer molt, no? Ha convençut a gairebé tot el planeta que existeix. Home, i feia una cosa molt important, que és convertir l'aigua en vi. Exacte. Tindries, un negoci. I embarassar gent amb coloms, no? Això és una barbaritat, Això no ho sap fer tothom. No és valor suficient. No. No. Per altra banda, el top 6 és un altre déu, però és el gran senyor Ra, déu del sol, no? Diria. Déu del sol, totalment, a la mitologia egípcia. Bon déu també aquest, Molt bon déu. Bon déu. Però, per Déu,
són el número 5. És que 10 són els euros que em deu la Lola. Que heavy. Controvertit aquest 10, eh? D'aquest dec 10 euros. No sé, acumulació, crec, eh? Ja, segurament. Acumulació. Braves, cafès, patates... Oh, ja està, perquè ja superem els 10. Sí, sí. Quedem-nos amb 10, per si acas. Per altra banda, top 4, les 10 del matí. Bona hora. Molt bon 10, Molt bona hora. És que, i molt bon número. Ja hi ha sol, que escalfa, t'hi veus pel carrer, hi ha ambient... crec que és molt bona hora. No. Molt bon 10. Dels millors 10, per això és el top 4. Top 3... En el número 3 de millors 10... Ui, això no era... Les 10 lleis escoltes que aquí, com a bona escolta, bona persona de cau, que ha crescut amb el cau, les porta a la patata. De fet, crec que me les sé les 10 de memòria. Si més no, la meva és... Ràpidament? Per exemple, la meva és som decidits i afrontem les dificultats sense por. També hi ha estimem la natura i protegim la vida. M'agrada aquesta. Som fidels al nostre país i respectem així, no? les conviccions dels altres o alguna així. Sí, és el gran ajuda al petit, país, persona i transcendència. És el gest, escolta, que l'estic explicant en veu alta. Bueno, super 3. I el 2, què, Oriol? I en el número 2 de millors 10 de la història... Els 10 programes dels Tòtils. Home! Bravo! Home! Qui no estigui d'acord amb això, fora. No necessitem que ens escoltis. Bueno. Sí, es posa otra vez. Estem connectats, la Lola i jo. Hi ha una màgia fosca que ens connecta. La màgia de la ràdio. La màgia dels Tòtils. La màgia dels... Oh, que bonic. Que maco m'ha quedat. I en el número 1 de millors 10 de la història... Messi! Home, és que no podia dir una altra cosa. Ha durat massa, aquest Messi. No ha durat massa. No ha durat massa. És que no hi ha res a dir. S'ha de dir que la Lola volia posar els 10 programes dels Tòtils perquè... Però és que jo vaig dir, no es pot. Jo volia que fos el top 1. Però bueno, entenc que Messi és molt Messi. Encara Messi. Oriol! Em podria haver posat la samarreta de l'Argentina amb Messi darrere que tinc. No... Repetim el programa la Repetim setmana el programa. que ve. Adeu, ja està. Fins aquí perquè ens hem equivocat. No, és broma. Bueno, no passa res. Ja. Però ho he pensat ara, que ha sigut divertit. Sí, la veritat és que sí. En plan, dius Messi i t'aixeques Clar, i ensenyes exacte. la samarreta i a la ràdio tothom dirà què està passant. Què està passant? Llavors, al capítol 22 que fem, em torno a posar aquesta, que tinc el 22 de la Navatlla, llavors ja ho arreglem. Bueno, jo no m'he posat la Graham, que tinc el 10. És veritat? Bueno, doncs els dos malament, no passa res. Mira, estem junts en les coses malament fetes. Ja, el que no estarà malament és l'entrevista que us portem a continuació amb el Nil Virgili, que no sé parlar. No passa res. Bueno, ara us el presentarem, ara ja quan arribi... Una figura xula, eh? Primera persona que portem del món audiovisual. Exacte, és que malament ho hem fet. De nostre gremio. Sí, segona, tercera persona que portem que no coneixem. Això és heavy. Cuidado. És que jo flipo perquè ens accepten les entrevistes. Per això com que m'il·lusiona tant quan ve algú que no coneixem. Ja, perquè és com... O sigui, no ens ho accepta perquè siguem els seus amics, saps? Exacte. O la il·lusió no és com, estic fent un projecte amb uns amics o unes amigues que també tenen el seu projecte. Sí. No, realment es sent com més feina, com més oficial. Ja, però saps? bueno, jo crec que està molt bé les entrevistes que fem, en plan, són com molt naturals. Sí, jo també ho crec. Bueno, no ens enrotllem més. Exactament, us deixem l'entrevista, que és el que us interessa. I parlem a la vegada, Lola, és increïble. És que és molt heavy. Vinga. Fugint entre aeroports i escenaris, com una ona, com un tsunami. Dins una postal, trista, trista, trista Miami, pensant en tu des d'un altre horari. Sempre tanta gent però tot tan solitari, tan solitari.
Avui els catalans fan coses, portem ni més ni menys que la primera persona del món audiovisual, el Nil Virgili, un filmmaker que ha treballat amb la Muixca, 31 Fam, Silkamer, amb la Kings League, amb la Milchild Apollo, entre d'altres, una llista interminable. Molt bona tarda, Nil, com estàs? Bona tarda, molt bé. Primer et volíem preguntar, ja que quan vam parlar de quan podies venir ens vas dir que ens anaves al Brasil. Què tal per Brasil? Molt bé, molt guai. Una experiència molt xula amb la Irma i tot el team. Molt... Hem anat allà... La Irma està preparant un àlbum i hem anat allà a gravar tots els instruments, a fer una mica de docu i bueno, viure l'experiència de Brasil, que a la fi fer música aquí està molt bé, està molt guai, però allà és un altre vibe, en plan... La gent allà viu per la música tot el sant dia. Allà on anàvem hi havia músics i... L'experiència, sobretot, superguai. Superguai. Quin tipus de diferència destacaries com es fa música aquí i allà? A veure, més que diferència, jo crec que és la vibra. Al cap i a la fi no és el mateix... La penya allà és com que ho porta a la sang, en plan, ja neixen amb la salsa dins, amb saber tocar... Com la samba. Un bebè ja li fiquen la guitarra i el tambor a la mà, en plan... És una locura. Vam currar amb uns quants músics, no només amb un, amb diferents, i ja et dic, tots eren uns màquines. Però no hi havia ni un que diguessis... Pues ho podria haver fet millor, saps? En plan, tots eren màquines, la gent... no música, la gent, els produs i tal, que van estar com dirigint-nos tot i ajudant-nos també superguai, superbé. No sé, no et dic ni que sigui millor que pitjor que aquí, però és diferent, saps? I molt guai, la veritat. I veu anar només a treballar o veu aprofitar també una mica per fer viatge, visitar llocs? Vam anar a treballar. Només? Sí, vam estar 2 setmanes allà. Sí que el primer dia que vam arribar no teníem estudi i vam fer una mica de turisme, però ja et dic, vam estar 10 hores al dia durant una setmana i mitja a l'estudi tancats. De nit potser sortíem a fer alguna copa i tal, però tampoc allargàvem molt perquè l'endemà a les 10 del matí teníem que tornar a estar a l'estudi, o sigui, era més anar full a currar amb la Irma que no de vacances, saps? Però bueno, sempre hem hagut aquestes estonetes que has pogut anar a fer una mica l'entremaliat per allà, però I a quina part de Brasil veu anar? a Sao Paulo. Sí. Que guai, bueno, Sí. Brasil. I se us ha enganyat una mica la música de Brasil a la música que heu fet? Bueno, és que en plan la Irma ha volgut anar cap allà perquè... buscar una mica l'estil, no? Una mica pai, sí. Una mica pai. Mola. Sí. Hi ha alguna anècdota així graciosa, interessant, que ens puguis explicar de Brasil, que es pugui explicar o... Així com a anècdota, no és anècdota, però és una cosa que em va sorprendre molt, que allà com aquí hi ha discoteques, doncs allà no hi ha... Bueno, com a mínim el que hem vist nosaltres, no hem vist ni una discoteca, és tot música en directe, és a dir, típic bar xustero de barri, de poble, de 4 replegats que estan allà, doncs amb una bateria a la porta del bar, amb un micro i tot és música en directe, en plan... molt poc DJ, saps? I això m'ha molat molt. Que aquí, en plan música en directe... Costa menys. Sí. Tant en quan potser ve algun artista o algú a cantar en alguna discoteca, però música en directe, el que és música en directe, poca, saps? En el món de la nit veien concerts, però allà és tot el dia funky i també el que m'ha sorprès molt és que escolten zero música de fora de Brasil. Hòstia, sí? És a dir, sí, jo vaig començar a dir-los artistes d'aquí i no coneixien a ningú. I ja no d'aquí, sinó, jo què sé, d'Europa, saps? Així, en plan, gent superconeguda. I l'únic que em van dir, conocemos un poco a la Karol G. En plan, sabemos quién es la Karol G. Però, en plan, són zero consumidors i això també, per una part em va molar molt, però per altres, joder, fixeu-vos també una mica, saps? Amb el que hi ha fora, saps? Sí. Però per altra banda dius, joder, apoyen un montón el producte local i no surten. Però bueno, això són com, jo que sé, les dues coses que em van sorprendre, saps? Sabeu Música en directe i lo de que escolten full allà, saps? brasileny, algun del grup, o anàveu comunicant-vos una mica... Que ho intentàvem... En què parlàveu llavors? Castellà. És que el noi que estava corrent amb nosaltres, que era com el director de la gent amb els que estàvem treballant, sabia parlar anglès, i parlàvem amb ell en anglès,
A partir del quart, cinquè dia sí que ja anàvem pillant més el portuguès perquè és molt semblant al català, molt. Simplement l'únic que li agreguen el iño al final de les paraules, saps? O inya, sí. Però s'assembla un muntó i ara que em porta ja 5-6 dies ja ho començaves a pillar bastant. Home, clar, és que vau fer bastant com intensiu de dies. Sí, van ser 2 setmanes a les 24 hores amb gent brasilenya, saps? I aleshores, doncs, al final l'acabes pillant. Sí que no és tan fàcil com altres llengües, però ara que portàvem 5-6 dies, potser no en tenies el 100% el que t'estava dient, però ja... Algo pillat. Sí. Clar, exactament. Jo crec que és més fàcil pillar per mi el brasiler que l'anglès. O sigui, és que a mi em fiquen a parlar en anglès i sé dir hello, bye, bye, o sigui... Bé, jo l'anglès perquè de petit anava a l'acadèmia i tal, però sí, no? Jo, mons pares ho van intentar, pobres. Sí. Vale, després, t'hem presentat com a filmmaker, llavors volíem que ens expliquessis una mica en què consisteix això. A veure... O cap a on encares la teva feina. Quin tipus de Jo crec que la feina de filmmaker és com sempre aquest apoyo a l'artista amb tot el tema visual. A veure, ara parlo d'artista, però jo què sé, també treballo per festes, he treballat per marques, he treballat per empreses que no és només de la música, però com que estic més enfocat al món de la música, jo crec que el filmmaker és com l'apoyo incondicional que ha de tenir un artista, no? Que a la fi l'artista fa la música, el productor corre amb ell fent la música i tal, però sempre necessites aquesta part visual per ensenyar, doncs, ja no el que fas, sinó qui ets i què vols transmetir, saps? I crec que la nostra faceta com a filmmakers, fotògraf, també és com donar-li l'apoyo i la visibilitat a què vols expressar no només amb la teva música, sinó visualment acompanyar la música de l'artista, saps? I crec, bueno, a mi m'agrada molt. A mi em fa molt feliç la feina que faig i em mola que flipes i crec que és algo que no es perdrà mai i que té molt... Bueno, cada cop més hi ha molta més feina d'això. Ja el que et dic, ja no per artistes, sinó per qualsevol cosa. Ara tu t'obres un negoci i necessites fer fotos o necessites fer un vídeo, saps? En plan, és algo que sempre acompanya a lo principal, però bueno, la meva feina és més o menys així. Apoyar i donar-li l'empenta a l'artista per ensenyar, acabar bé d'ensenyar què és el que vols transmetre, no només amb la teva música, saps? I quan fas un projecte per a algú, o sigui, quin percentatge és com idea teva o quin percentatge és la persona et diu vull que surti tal, d'aquesta forma, saps? O una barreja o... Això depèn de l'artista. I he corret amb artistes que t'han vingut amb la idea al 100%, en plan, vull fer això. Òbviament sempre li acabes donant la volta perquè tot encaixi, perquè a la fi tu pots venir amb una idea que tu et sembli una locura, però jo et dic, hòstia, vale, però a veure si podem arreglar aquestes 3 cosetes i acabar d'encaixar tot millor, saps? O després hi ha altres artistes que simplement m'han passat la cançó i m'han dit, què t'imagines? Inventa't alguna cosa, saps? En plan... I digue-m'ho. Si li mola, doncs endavant. O hi ha artistes que també m'han dit, inventa't alguna cosa, no els hi ha molat, i m'ha dit, no em mola, fem una altra cosa, saps? I doncs hem buscat una altra cosa. Però a mi em mola molt més sempre fer-ho a la part, en plan, els dos conjuntament. També em mola que em deixi influir, però em mola com... Tens una idea, jo tinc una altra, anem a fluir-la els dos junts i que acabi sortint algú guai, saps? Però sí, més o menys aquestes dues maneres són les que hi ha. Sí. I hem parlat, o sigui, la Lola i jo estem estudiant audiovisuals. Com vas començar tu en aquest món de l'audiovisual? Val la pena estudiar audiovisual o millorem la carrera i ens anem a fer una altra cosa? Jo no he estudiat res de res. Jo vaig ficar-me... Va ser la quarantena tot. A mi sempre m'ha molat tot el mundillo dels vídeos, de les fotos, tal. Sempre he sigut el típic que ha tingut la típica càmera digital justa i la típica GoPro per fer el panoli, saps, por ahí. Però mai no era conscient de que era una feina, saps? Fer una foto o fer un vídeo i tal. I a la quarantena que ens van tancar, pues, em va donar per informar-me, per mirar vídeos d'edició, de no sé què, em va començar a molar i va sortir un programa Barna de fotografia d'un institut privat, que era caríssim, i em vaig apuntar allà. Ma mare se la va jugar que flipes, perquè jo soc el típic que he començat 30 coses i les he deixat les 40, saps? Vull dir, en plan, fatal.
I ma mare em va dir, és l'última oportunitat que et dono ja. On li va sortir l'última oportunitat? No, què va, sí, als 2 mesos ho vaig deixar. Sí, va sortir tan bé. No. Clar, és que jo vaig començar a fer les meves petites coses abans d'entrar al curs aquest, i estant en el curs, jo com que començava a tenir no feina, no et diré que tenia molta feina ni que guanyava 4 durs, en plan, ni això. Però ja anava fent coses i sentia que estava perdent el temps, tio, en anar a classe, i sí que també jo estava molt més enfocat a foto que no a vídeo, i a mi el que em mola és el vídeo i fer vídeos, saps? Sobretot, també em mola molt la foto, però a mi em mola molt el vídeo. I ho vaig deixar, res, no vaig arribar ni als primers trimestrals, ho vaig deixar tots els meus companys de classe, en plan, estàs loco, estàs boig, no deixes, no sé quantos... I jo, pues, i ara fa poc vaig quedar en un parc de la classe que em vaig portar que flipes, i estan amargats, però és que estan amargats, en plan, em van començar, portem 5 anys fent el curs aquest i encara no he tingut ni un curro, saps? Yeah. No tinc temps per anar-me a no sé on, no tinc temps per fer tal, tot el dia amb exàmens, tot el dia amb tal, i jo crec... O sigui, jo, clar, us dono el meu consell de... perquè a mi m'ha anat bé, saps? El que puc dir, a mi m'ha sortit bé, i perquè jo també sóc un xaval que em busco molt bé les castanyes, no tinc por a preguntar, a obrir, a escriure, a trucar, m'és igual tot, saps? I per això potser m'ha sortit com m'ha sortit, però estudiar sempre va bé. O sigui, jo, amb el meu recorregut que porto, m'he donat molts cops que, com que m'he saltat la base, doncs potser a vegades m'han faltat petites coses o petits detalls que marquen la diferència d'una persona que sí que ha estudiat, saps? Però ja et dic, crec que és un món que és més prueba i error, i error, que no tancar-te a estudiar tècnica i no sé què i no sé quant, que és enganxar una càmera i començar a fer el tarambana. Sí, totalment. Digue-li això als profes de la uni, porfa. Ja ho sé, sí. O sigui, jo mateix estic fent dret a comunicació audiovisual. I dius, bueno, la Constitució espanyola. En sèrio? Sí. Drets fonamentals. És que clar, veus? El derecho al honor. Bueno, és que clar, és que... No puc. Jo ja és que em veig incapaç, o sigui, no... És una persona que sempre ha sigut de no obrir un llibre, saps? En plan, que m'he tret l'ESO i gràcies, i me l'he tret l'ESO barallant-me amb tothom, saps? En plan, que tinc l'ESO amb un 5,2, crec, o alguna cosa així, en plan... Mai m'ha molat gens estudiar. I a mi em dius això, que per estudiar audiovisual m'he d'estar fent una assignatura de dret i... Dispara amb el cap, saps? Vull dir, en plan... És que tu ja estàs treballant, et diuen, vinga, estudia dret una mica i... Que va. A més que el món audiovisual, com que és molt autodidacta, no? Molt. O sigui, jo tot el que sé de fotografia ho he pres per mi cuenta, és que no... Jo sempre dic una frase, la millor escola per aprendre tot aquest mundillo és el YouTube, tio. Totalment. A quants youtubers d'això seguim? És molt heavy. Jo ja et dic, és que tot ho he pres a YouTube i jo fent. Sí, també. Tu, que m'he comprat una càmera, tio, deixa'm fer-te un vídeo gratis, no m'has de pagar res, deixa'm fer-te un vídeo. I si surt bé, i si no, pues és lo que hi ha, saps? Sí. I així ha sigut, tio. Vaig agafar un col·lega meu del barri que cantava, tu, fem un vídeo. Vam fer un vídeo, va sortir que si el veus a les tipixes del vídeo com és, saps? Però, bueno, anar fent i no ha sigut fàcil. Ara jo porto ja potser... És que tampoc porto tant, aquest serà el 4 any, tampoc porto tant, serà el 4 any que és com així bé, porto 2 anys ja quasi sent autònom, però els primers 2 anys en plan era fer molt i guanyar 0 durant 2 anys. I clar, no és fàcil, saps? Perquè és com que costa arribar a l'estabilitat i a guanyar 100 eurillos, saps? Per fer qualsevol cosa. Però bueno, si et mola, si veus que hi ha sortida, si veus que tu estàs capacitat per poder arribar-hi o poder estar allà, és fer-ho, tio. És fer-ho i menjar-te les castanyes durant 2 anys, o 3, o els que siguin. Sí. I bueno, també sempre el que dic és no tenir por a obrir, a escriure, a trucar. Soc el típic que m'he colat a 1000 concerts, que he trucat a 1000 artistes, que he escrit a 1000 managers, a 1000 productores, a tothom. I d'aquestes 100, doncs un et contesta, et dona oportunitat. Però no és fàcil. Sí, una mica com el programa, no? Quan fan entrevistes, algú els contestarà. Bueno, és tot... 3 de cada 30. Tot, jo crec. Sí, tot és així, sí. Tot aquest mundillo jo crec que quan es comença és lluitar bastant. Sí, no, això ens la pela una mica bastant. O sigui, com que enviem correus a qui sigui.
Sí, com no tenim vergonya. Com ara, sí. Sí, i de fet et volia preguntar, amb la gent amb la que has col·laborat o sales o tal, com quina de les persones, o sigui, com... Buah, estic formulant fatal la pregunta, Però, o sigui, com això que has dit que hi ha gent que t'ha escrit o hi ha gent que tu li has escrit, més o menys, com què et funciona més actualment? O sigui, com en el teu punt de feina que tens actualment, no sé si s'ha entès la pregunta, perquè crec que jo des de fora no l'hagués entès. En plan, què em funciona més, si escriure o que em vinguin? Sí, no, actualment, com treballes més? Jo no escric, ja. O sigui, ara ja et venen? Sí. Vale. No, jo ja fa molt de temps que no escric. O sigui, ja no per res, sinó perquè ja no tinc el cap en plan en buscar treball. Ja tinc suficientment treball i a vegades és que ni arribo a lo que tinc, saps? Et dediques 100% a això? Sí, sóc autònom, és com si tingués la meva pròpia empresa. O sigui, així, en plan, no sóc SL, però sóc autònom, pago, en plan, cotitzo i tot, en plan, sí. Molt bé. Aquí la Lola i jo ens agrada bastant, com som friquis de càmeres i tal, Guai. i et volíem preguntar si tu també ets una mica així, perquè jo crec que tot el món del mundillo... No sóc superfriqui, en plan... Ell és el superfriqui. No soc super... Tinc col·legues que són molt friquis, que se les coneixen totes les lletres, els números i tot de les càmeres. Jo no, però, bueno, a veure, no sé. Una mica s'ha de ser per obligació una mica. Sí. I què treballes normalment aquí, una mica essencials? Jo vaig començar amb una Sony A2, crec. Hòstia, A2, mítica. La A2. A2? Sí, Sí, A2. A7-2 o així. Sí, sí. Jo què sé, por ahí. Va ser la primera que vaig tenir. Ara, després vaig tenir A7-3 i ara tinc A7S3, o sigui, que és la de vídeo. S3, que és com una... És com... Saps la que hi ha ara, com es diu? La que és grisa. La FX3. Sí, vale, la FX3, però és com un pèl per sota de la FX3. Diuen que la FX3 és un pèl per sota, però és el mateix que la FX3. Sensor crec que és el mateix. És el mateix, simplement canvia una mica físicament la càmera. Que una està catalogada de cine i l'altra de foto, bàsicament. Però és el mateix. Sí. I després tinc una Red Dragon 6K. Hòstia, és un pepino, Sí, però no la faig servir gaire, tio. Perquè és un percal. La faig servir quan hi ha un preso bé i la puc fer servir i quan... Bueno, sobretot quan hi ha un preso bé, perquè necessito portar algú amb mi, no puc anar sol amb aquella càmera, perquè també la targeta s'ha de canviar sovint... Necessito algú al meu costat tot el rato amb un ordinador perquè em vagi netejant la targeta per ficar una... Saps què vull dir? Sí. Ara amb la Sony... Amb el 90% de la meva feina la faig amb la Sony. A7S3. Sí, però després si són càmeres de cine, després a l'edició també es nota. Bueno, no creguis, perquè Red té com una llicència comprada en Premiere. Jo edito en Premiere. I Red té com una llicència comprada en Premiere i... va superfluid el programa. És més, a vegades em costa més editar amb arxius de la Sony que no de la Red. Hòstia. Sí. Curioso eso, No ho he dit. Tu participes, perdona, en tot el procés de... tant graves, ho edites, tot ho fas tu. I ho fas tu sol? Sí. I quanta estona és això? Depèn del projecte. Un vídeo de 3 minuts. Però un vídeo de 3 minuts, de què? No ho sé. Un videoclip. A veure, és que tot depèn del flow del vídeo. Si és un vídeo freestyle, en plan que agafes la càmera, te'n vas un dia amb l'artista a fer el tarambana i estàs tot el dia gravant tomes sense cap sentit, sense ninguna guia, sense ninguna idea, per mi és més complicat perquè és com que no saps que has gravat al 100%, t'hi fiques a l'ordinador, tens 400 tomes que has gravat durant tot el dia i has de buscar-li com el lloc adequat a tot el que has gravat en 3 minuts. En canvi, si tu et graves un vídeo de 3 minuts però que té un guió i cada toma que has gravat saps que ha d'anar en aquell moment de la cançó que diu allò, és més fàcil perquè s'agafa cada cosa on ha d'anar i punto. Però són hores, en plan sigui una cosa o l'altra, no són ni un dia ni 2 dies. Un producte al 100% pot estar en 2 dies, però algo tindrà, saps? Però no et sé dir exactament perquè és que et dic, cada projecte és un món, saps? Sí, s'entén. Però sí, per ahí. Home, és que produir una cosa del 0 a tot, si ho fas tu sol, és que és una feinada de fer que sigui jo, que sigui... Clar, és que a la uni ho fem com
quan fem coses així sempre han de ser grups de mínim 3-4 persones. Saps? Per això com que m'ha sorprès que ho facis tu sol. Bueno, però això és pillar-li el rotllo, Clar, sí, però és com ho fem. Llavors, per això... Que a vegades és més difícil, és ser més persones. Quan et parlo de lo de la red, per exemple, que et dic, si no hi ha un preso que pugui fer-ho, no ho faig. Amb la Sony igual, en plan, si a mi em dones un preso que he d'anar jo sol, òbviament no vaig tan ultra mega sobrat, vas així, saps, una mica, però ho fas. En canvi, si em dones un preso més bé, a la qual puc portar algú d'il·luminació, o puc portar un colorista, o puc portar un dissenyador, que ja no ho faig tot jo, saps, que reparteixo una mica més la feina, allà sí que vas una mica més tranquil. Però bueno, és complicat trobar que et donguin pressupostos grans, saps? No és fàcil trobar-los. Sí. I parlant dels projectes que has fet, tens com algun projecte preferit que diguis, aquest vídeo és com va quedar, és que tan bé? O... Mira, un vídeo que vam treure l'altre dia amb el Van Damme, el de 31, el Van Damme i el Botge, un artista que és d'Alemanya, és italià-alemany. Aquell vídeo em sembla molt bacano, m'agrada molt. I és de l'últim que he tret amb algú. I aquell vídeo em sembla molt guapo. És un vídeo senzill, és un vídeo freestyle, no hi havia cap mena de guió. Va ser un dia vam agafar un barco, vam anar a la platja, després vam anar a sopar, no sé, en plan, un vídeo... Un dia sense gravar així freestyle, però m'ha molat molt el resultat final, crec que està molt complet. I em mola aquell vídeo. I és que no et sé dir on, tio, és que he fet moltes coses, tio. I en el que tu hagis passat més bé, com que t'hagi semblat més divertit el procés? No perquè hagi sigut divertit el procés, però quan vaig marxar a Itàlia, vaig anar a currar a Itàlia amb un dels artistes més forts d'allà, que es diu Baby Gang, i anar allà va ser com un cop de realitat, va ser com de les primeres persones fortes en el món de la música que com que em va donar la mà i allà va ser com un cop de realitat de hòstia, potser sí que valc per aquest món, saps? I és com que sempre agrairé molt aquella oportunitat i sempre recordaré aquella experiència com molt bona, ja no només perquè em van donar l'oportunitat, sinó perquè allà vaig estar superbé, m'ho vaig passar superbé, havia d'estar només 4 dies. És que és com una criu i canten 4 o 5, ¿vale? I jo havia d'anar a currar 4 dies amunt. I estant allà els hi va molar molt com currava 2 o 3 més i em vaig acabar quedant una setmana i mitja per currar amb els altres també, saps? I això mola, tio. Mola perquè vas allà amb una cosa al cap i acabes fent més, la penya acaba contenta, estàs en un altre país que vulguis o no, has d'anar... No pots anar a fer el primo, saps? En un altre país vaig anar jo sol, saps? No vaig portar absolutament ningú. I allà va ser una experiència guai, que la recordo sempre molt, molt guai. I fent sempre coses com en el món artístic, no t'ha cridat mai com altres parts del món artístic? Sí, jo farà ja 2 anyets. A mi, pel primer fet que em vaig ficar a fer vídeos d'artistes i tal, per això sempre m'ha molat que flipes la música, sempre he sigut d'escoltar un muntó de música i sempre he tingut com en plan artistes que dic, molaria que flipes algun dia a currar amb ells, saps? I jo ja farà 2 anyets o així que estic fent música i aviat segurament, si tot va bé i em deixen, pues trauré música meva, en plan jo sol, i a veure què passa. De quin estil? En català. Però estil musical, rotllo? És que he fet de tot, tinc molta cosa, he fet bastant de tot. Sí, en plan, jo sé, afro, reggaeton, més clàssic, sí, de tot, una mica de tot. Esto es un se vienen cositas total. Música tranquil·la per plorar i música per sortir de festa, sí, una mica de tot. Un mix així. Sí. Està bé. Mola. Què tant, o sigui, tu creus que de tant treballar amb artistes s'han entrat ganes o és una cosa que volies fer des de... No, jo no et vendré la pel·li de que des de petit he volgut ser cantant i de que des de petit escric. Sí que és una cosa que m'ha anat naixent a poc. Sempre m'ha molat el rotllo d'anar a l'estudi, sempre m'ha molat acompanyar l'artista a l'estudi, mirar com curra i tal, i a poc m'ha anat naixent com aquest gusanito de dir, hòstia, em molaria fer-ho a mi també, tio, saps?
I bueno, això que sense voler pues, et vas nutrint, perquè clar, estàs tot el dia corrent amb artistes, estàs tot el dia dins d'estudis, ja no corrent, sinó 1.000 artistes que et fas col·legues d'ells i estàs tot el dia amb ells i veus la vida i veus... O sigui, no la vida d'artista, sinó el d'anar a l'estudi, el de composar, el de fer un beat, el de tal... I a poc vas com alimentant tot això i a mi, com que sempre m'ha molat, és com que... Uah, tio, saps? Ja t'entren ganes. Sí, no? sempre he tingut des de fa temps l'espineta aquesta i fins un dia que em va donar per fer i des d'aquell dia que em vaig enamorar de fer música, tio, i ara, en plan, m'encanta anar a l'estudi, m'encanta gravar, m'encanta escriure, m'encanta estar amb el productor fent el beat, em torno boig, sí. Però clar, jo no puc fer-ho cada dia, no puc fer-ho sempre perquè tinc la meva feina, això ara no ho tinc com una feina, és més ara un hobby, saps? Abans el hobby era la càmera i eres la feina, doncs ara el hobby és fer música. Però quan puc fer-ho i tinc el temps, m'encanta, en plan, m'ho passo que flipes, sí. Tens com alguna data o...? A mi em molaria el gener, tio. Em molaria el gener, però clar, fa 4 mesos vaig dir a l'octubre, sí. Ara No ho és has dit a la fàcil. ràdio, ara ho has de fer al gener. No és fàcil perquè crec que és algo que s'ha de fer bé i si ho vols fer-ho bé. No vull ser el típic artista que treu un tema i fins al cap de 5 mesos no treu un altre perquè no he tingut temps per anar a l'estudi, perquè... Saps què et vull dir? I vull intentar deixar-ho com bastant estructurat. És a dir, que sé, si al gener trec un tema que ja sàpiga el tema que sortirà al febrer, al març, a l'abril i al juny, saps? Però bueno, el bo que tinc molta música guardada i coses que crec que poden acabar sortint i per això en part estic tranquil. Però bueno, al gener a veure si tenim sort i... Clar, el problema també és que ja no només la música, sinó també s'ha de fer tot el tema audiovisual, tota distribució... Hi ha moltes coses, en plan, la gent que no fa música i és més com el públic, consumidors de música, mai saben al 100% tot el que hi ha darrere de treure un tema. Ja. Per treure un tema s'han de fer 400.000 coses. Clar, si vols treure bé. Un tema bé, Clar. un tema bé, en plan, que tot tingui cap i peus, hi ha moltes coses a enllaçar abans de que surti el tema, saps? Aleshores, jo el que estic intentant és tenir la paciència, si acaba passant, doncs que passi, si no passa, doncs no passa res, m'escoltaré els meus col·legues, les cançons, però sí, fer-ho bé, sobretot, i ja està. Està bé. A l'especial, any nou ho escoltarem aquí. Farem reacció en directe. No, però si al gener. Al gener, doncs ja està. Any nou? L'any nou és al gener. En plan, entrada d'any. Entrada d'any. Jo li deia el 31 de desembre. Bueno, Bueno, da igual. al gener l'escoltarem. No, sí. Ojalà, t'ho juro que si el gener ho escolteu vol dir que les coses han anat bé, tio. Vale. Bueno, si no, quan surti. Sí. Sí. És que m'he quedat en blanc fa estona. Sí. Sí. Vale. Tenim una pregunta que investigar una mica ens ha fet molta gràcia. És per una mica... El teu germà juga al Barça? Sí. És que ens hem quedat bastant locos amb això. Sí, juga... Va a la fitxeta aquest any, jugava al Nàstic de Tarragona i aquest any l'ha fitxat al Barça i està jugant al juvenil del Barça i sí, està ja viu a la Masia. Sí. I què tal? Com la sensació de tenir un germà que juga al Barça. Una locura. No És germà gran o petit? Petit, entenc, no? Sí. Té 18 anys, els va fer el juliol. Hòstia. Sí. 06. Sí, 06. I una locura. I ja no només per mi i la meva família, sinó pels meus amics, pels seus amics, per la gent del poble, saps? En plan, jo què sé, Teniu dos, de fet. Sí, amb l'Ona Batlle. Sí, l'Ona Batlle també és de Vilassar. Sí. La coneixeu? La coneixes? Ens coneixem, però en plan no Però som de col·legues. vista, sí, no de vista. No. En plan, tinc meus amics de veritat, amics, que sí que són molt amics d'ella, però jo mai he tingut cap mena de relació amb la Ona. Sé que és una noia de putes madres i que és superbona xavala, però no puc dir que la conec ni que és col·lega meva, saps? Després hi ha un altre, o sigui, el meu germà és del 2006 i és de Vilassar i juga al Barça, després hi ha un altre xaval que es diu Xavi Espart, que juga també amb l'equip del meu germà, l'únic que aquest ja puja més cap al Barça B, que és un any més petit que el Jan, que també és de Vilassar, que es diu Xavi Espart. El Jan és ton germà. Sí, el Jan és el meu germà i el Xavi és un amic del meu germà, tota la vida de Vilassar, que també juga al Barça. Vilassar, con el Barça.
A Vilassar anem forts, amb Sí, hòstia. Crec el Barça, que ojo. s'ha posat en els últims anys al mapa, perquè jo no sabia ni què era. Vilassar anem forts. Sí. Buah, estic avui full dormida, Oriol. No passa res. La uni avui m'ha matat. Fem les dues últimes preguntes típiques. Buah, sí, aquestes m'agraden també. Val. Nosaltres, o sigui, el programa es diu Els Tòtils, que no sé si saps què vol dir. És una barrera, o sigui, té com dos significats. Un és una granota, Vale, sí, per això el nostre logo és... A dir lo de granota, no em tiris a la piscina, que no hi ha nats. I després és com un insult en català, Vale. que és en plan... És com definiria? persona... O sigui, jo ho he estat mirant... Burra, o no? Ho he estat mirant dies enrere i crec que la paraula que més se li apropa és empanado. Vale. Llavors, de l'1 al 10, M'agrada. quant de tot i l'ets? Buah, jo d'empanat... Uah, és que és molt depèn. Crec que és... Més que empanat, és com que visc en el món, però no d'empanat, que estic bastant zumbat. O sigui, ara aquí perquè estic molt tranquil, estem patant la xerrada, però si us em porteu amb mi una horeta cap al carrer, potser dieu, aquest pau està xata, saps? Bueno, Però està guai. empanat jo crec que no sóc, jo crec que sóc bastant espavilat i no empanat, sí. Jo tòtil podria dir... De tant en quant va un 3 o un 4, saps? Però no, sóc bastant espavilat. Sí. El meu germà, veus? El meu germà potser sí que és una mica tòtil. Sí que és bastant empanat de la vida. De moment, les persones que li hem preguntat, Tothom és molt baix. tothom ens diu baix. Sí. Sí, bueno, però és que hem de fer la competència. Jo t'ho diria, no tinc cap problema, però no, d'empanat no gaire, tio. Però encara que siguis poc tòtil, hi haurà algun moment en la teva vida que t'hagi sentit molt tòtil. Quin és el moment que t'has dit, és que... Tòtil total. A veure, depèn de la manera que... Perquè estem parlant d'empanat, no? Bueno, Sí, o de que ridícul. dic, que tonto, rotllo. Lo Sí. típic de, jo què sé... Que inútil, Però jo què sé. Sí, no. sí. és com englobament. sí. Pues jo era un tòtil als 2 anys que era un nini que no feia res, estava tot el dia al parc fent els gilipolles i ni estudiava ni feia absolutament res. Van haver-hi aquests 2 anys a la meva vida i era un tòtil. Sí. Bueno, ara han baixat a 4, 3, 4 de tòtil. Sí. És que, clar, hem de compensar, tu i jo estem massa alts. Oriol. Clar, els convidats hem de portar baixos. Sóc molt tòtil, sí. Si jo a vegades enmig del programa m'empano, em poso a beure aigua i ja no sé ni on estic. Joder. Bueno, Tenim, sobretot a la ràdio, ens estem adonant que som tòtils, però bueno, molt. no passa res. De tot sabrem. Pues fins aquí l'entrevista. Moltes gràcies per haver vingut. Moltes Gràcies gràcies. per escriure i m'ha molat, tio, de puta madre, sí. Molt bé, molt bé. A més, tenim ganes de portar algú de nostre mundillo, que som radiovisual. I I com porteu estudiant això? portem 3 El anys. tercer any, Sí. Quants són? 4. I Jo- ja està? O màsters, O sigui, històries? si vols sortir amb algun coneixement, fes alguna més. sí. Perquè la carrera és el típic de toques ràdio, toques cine, toques guió, toques foto, toques audiovisual... Però toques un producció, poco- però és que Coneixement o estudi? Estudi, clar, o sigui, ho toques vol dir que et fiquen un PowerPoint. Ja. I després diu, bueno, si voleu investigar, investigueu. Mm. Però bueno, I sabeu més o menys cap on voleu anar? sí. Idea. Jo... Jo ja m'he perdut. Tu A mi ja- m'agrada... Pito Gorgorito, no? Sí. Que caiga, no?, un poco. Sí, a mi m'agrada molt editar, per exemple. Ja. És el que més m'agrada. Però realment, la foto també m'agrada. Sí, a mi m'agrada la El foto. periodisme. Però jo què sé, és que estem fent dret, saps? O sigui, jo què sé, hòstia puta. Juristes, acabarem sent juristes els dos. Sí, no sé el que és, però sí. Però bueno, Bueno, pues fins aquí. sí, moltes gràcies per venir. Que a vosaltres, tio, un plaer. Quantas saudades eu senti e de tristeza. L'amore és un secret que dintre nosaltres ni ningú més. L'amore és un secret que dintre nosaltres ni ningú més. Ja, t'has tingut amagada, sota la teva falda calentem arrenada. La suspensió del carro que sempre Gran entrevista. Gran entrevista. Simplement això. Simplement això. Ja està. No diem res més. Ja està. No diem res més. Bueno, i ja per acabar el programa, com sempre, entrem en la última secció, la de culturetes setmanals, amb informació bastant pretenca aquesta setmana. També alguna cosa no, però per primera part comentarem una mica més seriosos el tema que aquest dissabte a les 12 del migdia es fa a la plaça de la Vila una manifestació promoguda i conformada per l'Esplai Sant Pere i Sant Pau, la Edge Conxita Busquets i la Edge Anton Vilà, que és en el qual jo estic com a voluntària. I
I això, la manifestació... Podeu trobar el manifest a l'Instagram de qualsevol de les 3 entitats i això, la manifestació es fa envers una mica queixa amb l'Ajuntament en el sentit de les complicacions burocràtiques, la subvenció que no puja i ens ofega una mica i pues, també que el Conxita pues, està una mica desemparat. Jo us animo a participar tothom, llegirem el manifest, jugarem amb les infants que vinguin, una mica de tot i ens queixarem molt, que és l'important. És important reivindicar aquestes coses, sí. Passant... Que sense la nostra tasca pedagògica, de veritat que la societat estaria molt pitjor. Sí, és veritat que és una eina de transformació que tenen els social. nens que està molt bé i no s'aprecia lo suficient. Exacte. Passant a cinema, recomanem el Caprivament Gladiator 2. A mi, des de la meva carrera, m'han dit companys que la miri. Doncs bueno, l'haurem de mirar, no? És molt estrany perquè, clar, no és el mateix actor que Gladiator. Ja, això és raro, Això costa. A més, aquesta pel·li és la típica que surt com a la tele i la veus un diumenge per la tarda. És com molt aquest tipus de pel·li. Ja, a més, que és com la segona part d'una pel·li que va sortir fa molt de temps. Clar, per això, però que és una pel·li com originals. tothom molt vista, saps? Ja, com, no sé. Sí, com costa molt, a mi em costa almenys quan fan una segona part d'una pel·li que tinc molt vista, que no siguin els mateixos actors, que entenc que la història serà com molt diferent, potser, és que no m'he vist ni el tràiler, però vaja. Bueno, el que sí que serà increïble són les balles de sardanes a la plaça de la Vila diumenge a les 11:30. Poc més a dir. Balles de sardanes a la plaça de la Vila. Jo s'ha dit que algun cop m'he afegit. Clar, és que qui no vol ballar sardanes? M'encanten les sardanes a mi. I portem la meva recomanació de la setmana del Delta. Aquest cop és la visita als carabiners i al semàfor, visites guiades el diumenge, si no m'equivoco. Això, cada cap de setmana heu de visitar un espai diferent del Delta. Se m'acabaran algun dia, però no serà aquesta setmana ni la següent. Després també us recomanem anar de visita a l'exposició del WordPress Photo, que va començar el 8 de novembre, s'acaba el 15 de desembre, val uns 7 euros anar, o sigui, l'entrada val uns 7 euros, però el 30 de novembre, o sigui, d'aquí 2 caps de setmana, o sigui, aquest dissabte, no el vinent, és gratis l'entrada. I nosaltres, venint del món de la fotografia, no podem no recomanar-lo. Fotoperiodisme i, bueno, exposicions molt xules, crec que hi ha moltes coses de Palestina, de, això, sobretot reporters de guerra i tal, perquè, bueno, és com el tema més candent. Més actual, sí. I més actual també, és veritat. Però, bueno, sempre hi ha molt bones fotos. I, per última recomanació, algú bastant típic per aquestes èpoques, i és l'encesa de les llums de Nadal del Prat. I es farà a Plaça Catalunya el 18, que és dilluns, si no m'equivoco, a les 5:30 de la tarda, posant un arbre molt xulo. I, bueno, ja arriba el Nadal, Lola. És que ja arriba el Nadal. S'ha dit que a Barcelona... Haurem de fer el logo de Nadal, sí. Tot. S'ha dit que a Barcelona serà el 28, si no dic malament. O sigui que per algun motiu comencem les llums de Nadal 10 dies abans. També et dic, fa un mes que estan penjades, o sigui... Ja. No està pas malament. Esperem que no tinguin problemes aquesta vegada. L'Ajit em va dir que era un bulo. Dels problemes que s'ho va patir ja ella. Mira, bulo, que guai. Mira, ja està, un bulo més. El bulo de la setmana. Primer capítol on desmentim un bulo. Això no s'havia vist mai. Els tòtils s'estan reformant. Efectivament. I ara sí... Fins aquí. Fins aquí, no? Recordeu que ens podeu trobar a @elstòtils tant a Instagram, TikTok, Twitter, Spotify, YouTube... O sigui que no teniu excusa. Ens podeu trobar per molts llocs. Recomaneu-nos a la gent. Som els millors. És veritat. Recomaneu-nos que potser si arribem a més seguidors, a 200 podem fer una sorpresa. Oh, sí? No ho sé, m'acabo de patir ja. O sigui, he volgut fer alguna cosa com superinfluencer, saps? Un sorteig pels 200 seguidors. O pels 500. O venir als tòtils. Bueno. Hòstia, seria molt bona, Seria molt bona, venir als tòtils. Ho parlarem, però de moment, doncs fins aquí el programa número 10. Esperem que us hagi agradat i fins la setmana vinent. La setmana que ve. Adeu. Adeu.